Hola, bona nit. Per fi el sol ha lluït en la Comunitat Valenciana. També ho ha fet en gran part del territori i tan sols ha aparegut un front fred per ponent que a últimes hores podria afectar la meitat occidental de la península. A nosaltres ja ens arribaria molt debilitat i prou inactiu i només provocarà alguna nebulositat i precipitacions que en tot cas serien molt aïllades i de poca importància. Les temperatures mínimes d'avui han sigut prou baixetes degut a que el cel ha estat ras durant la nit i ha refrescat prou. La més baixa ha sigut de 2 graus, menys 2 graus, volem dir, a Vilafranca i Sant Mateu. Les màximes també han pujat respecte dels últims dies i han tingut una màxima més alta a la ciutat d'Alacant, en 17 graus. El mapa isobàric previst per a demà ens presenta una situació de relativa estabilitat per als pròxims dies. Estem situats entre dos anticiclons, el que més ens afecta és este que tenim a ponent de la península, i tan sols un front fred que no ens causarà massa problemes, ja que la nebulositat es concentrarà a la part occidental de la península i a nosaltres només ens arribarà algun que altre núvol aïllat. La previsió per a demà queda de la següent manera. Continua predominant el bon temps, sobretot a la zona més litoral, i tindrem alguna nebulositat aïllada en les comarques interiors i sobretot en les de més al nord. Els vents seran variables de força 1 a 3 i predominarà la component de ponent. Les temperatures per als pròxims dies, per a demà concretament, es mantindran paregudes com les d'estos dies, les mínimes fresquetes i les màximes prou suaus. Això és tot de moment. Que passen una bona nit. Durant la nit passen les coses més estranyes, les més inesperades i les més terribles. En Canal 9 hi ha una nit plena d'emocions, perquè cada dijous arribarà a la seva pantalla la nit de terror. Este dijous, Nit de Terror es presenta La corta noche de la muñeca de cristal.